La nova llei 5/2020 del 29 d'abril passat multiplica per 40 la màxima xifra sancionable als caçadors. Pel que fa a les sancions lleus i menys greus, només es pagaven 12 o 21 euros de multa. La nova forquilla de sancions per als dos trams menors queda ara en 60 euros com a mínim i 1.000 com a màxim. Però si es passa ja al tram superior, el de les sancions greus o molt greus seran de 1.001 euros a 3.000, o bé fins als 120.000 euros. Tot i que el Departament d'Agricultura s'ha compromès a revisar els criteris sobre les infraccions de caça per evitar possibles discrecionalitats, Junts per Catalunya ha presentat al Consell Comarcal de la Terra Alta una moció en suport als col·lectius de caçadors. Les sancions han augmentat, en la qual cosa han quedat els caçadors, que entenem i defensem com a col·lectiu molt important, no només a nivell de Terres de l'Ebre, sinó en tota Catalunya, un col·lectiu que ajuda a, pues, a donar aquell equilibri a la fauna que té, moltes vegades estan pues, perjudicant el que és l'agricultura. A Terra Alta ni som sabedors d'aquesta situació. Per tant, entenem que és un col·lectiu que s'ha de respectar, que s'ha de tindre en compte i que s'ha d'escoltar la seva veu. Però Junts ha sigut l'única força que ha mostrat el seu suport explícit a la Federació de Caçadors. Entesa Movem s'ha abstingut i Esquerra, el PSC i els independents han votat en contra de la moció que reclamava donar suport a les reivindicacions del col·lectiu de caçadors i instar la Generalitat a promoure una llei catalana de caça ajustada a la realitat i necessitats del territori. És una llei que s'ha aprovat al Parlament de Catalunya per Junts per Catalunya i Esquerra i altres grups. Simplement el que s'ha fet és actualitzar les sancions que estaven, que és una llei de l'any 1970. El distanciament en el territori i aquesta sensibilitat que s'hauria de tindre i la defensa del territori pues, està quedant, s'està distanciant pel grup de l'equip de govern del Consell Comarcal de la Terra Alta. A més, el portaveu de Junts s'ha mostrat sorprès pel vot en contra de l'equip de govern del Consell Comarcal, ja que en altres poblacions del territori, com ara del Tebre, Esquerra Republicana ha donat suport al col·lectiu de caçadors.